Bueno, ja. Moltes gràcies. Aquí ho veig més llarg. Perdoneu. No has pas filmat això ara? La mare que la va matricular aquesta dona.
és trobar tanta gent que veig que m'estima i, bueno, no sé què dius a més. Vull dir, simplement que tots els que esteu aquí sou per mi, bueno, com una segona família, no? És una manera de dir. Però sí, realment la família és una i els amics són uns altres, però hi ha amics coneguts i saludats i per mi tots els que esteu aquí sou grans amics. Háblame de lo que has encontrado.